Després també, i què t'agradaria que veiéssim a llarg termini, projectes que encara no tens començats, però on t'agradaria arribar com a Bruno Oro? A mi m'encantaria fer una pel·lícula que fa molts anys que vull fer, que està en projecte. Encara estem buscant diners, hi ha una productora molt sèria al darrere, i és una pel·li amb la Clara Segura també, un guió que vaig començar jo i que ha seguit el Miguel Monroy, que no sé si heu vist Les distàncies, una pel·li amb el Miqui Esparvé, doncs és el guionista, que van guanyar un premi a Màlaga. És una pel·lícula sobre un músic, on la Clara i jo seríem els protes i la dirigiria jo, i que està en fase ja bastant avançada de producció. Esperem que rodem, si no l'any que ve, l'altre segur. Aquest és un somni, perquè és una pel·li que et parlo, aquest guió el vaig escriure fa 6 o 7 anys. I ja sabeu que els guions són com les serps, van mudant la pell, van canviant, van passant per mans, els has de deixar com si abandones un gos, de dir, el deixes, és un trauma, te'l canvien, et donen un altre gos, dius, este no era mi perro, de sobte dius, estas frases, esto no lo diria, però llavors dius, és que és molt millor, Bruno, és que el que vas escriure no... Dius, vale, has de fer un exercici d'humilitat, de dir si realment està millor. I aquest és un somni, molt somni. I després tinc un somni més petit, que crec que és més realitzable a curt termini, que és tornar al meu canal de YouTube. I tornar bé, tornar amb una sèrie. O sigui, perquè al final dius, bueno, Netflix... O sigui, jo no he d'anar a trucar a Netflix, ha de ser Netflix que em vingui a trucar a mi, perquè jo sóc molt bo, no? O sigui, parlo per vosaltres també. Som molt bons, no? O sigui, tots tenim una xalada que és única, teva, teva i teva. I jo estic molt boig, i jo vull fer coses molt més boges de les que faig a vinagre i de les que... Boges de veritat. La tele ha mort. No és que la tele estigui morint, la tele ja ho sabeu, ha mort. Ja no veiem la tele, ara veiem plataformes i veiem YouTube, no? I veiem cine, si podem. Però jo vull tornar a YouTube amb un plan, amb un showrunner, amb algú que em digui, mira, aquests guions podem fer una petita sèrie, jo poso el guió i la interpretació i necessito algú que em gravi i que m'editi bé els vídeos, perquè això és el que jo no sé fer.